La Biblioteca Central ha estat l'escenari aquest dissabte de la Fira del Llibre Infantil i Juvenil Menú de Lletra. Es tracta d'una activitat inclosa al programa literari Paraula de Santa Coloma, una iniciativa impulsada per l'Ajuntament que té com a objectiu promoure el costum de llegir entre els més petits. Durant tot el dia s'han programat activitats al voltant de la lectura. Hi ha hagut tallers d'il·lustració, jocs de construcció de personatges i punts de llibre, així com la presentació de contes infantils. El programa Paraula de Santa Coloma s'allargarà durant tot el mes d'abril i convidarà la ciutadania a apropar-se a l'obra de les autores i els autors colomencs, així com a participar en presentacions de llibres i recitals poètics. També s'ha organitzat la Samperiana, el monogràfic dedicat a l'escriptor Màrius Sampere, que inclou, entre d'altres activitats, l'exposició La consagració del caos, que s'inaugurarà per la Diada de Sant Jordi el proper 23 d'abril.